Tres dies abans que finalitzi l'any, l'Ajuntament de Manacor ha presentat els pressupostos pel 2010. Amb unes despeses molt semblants a l'any passat, els comptes sumen 38 milions d'euros. Així es destinaran prop d'11 milions als departaments de serveis socials, educació, policia, esport i cultura. Pel que fa a les inversions, es calcula que el 2010 ascendiran a 5 milions i mig, però el gruix de noves infraestructures es faran amb el finançament del PLAE, tot i que no estan decidits tots els projectes, si es durà a terme un ecoparc a Porto Cristo i s'ha descartat la reforma de l'edifici de Can Bauçà. Demà hi haurà un ple extraordinari per aprovar inicialment els pressupostos i els projectes del PLA. Reclamant, això sí que tampoc no vull deixar de fer-ho, un gran pacte per finançament de les entitats locals, que cada vegada més donant més servei, tenim menys recursos, per tant, les hem de gestionar més bé, redireccionar aquests recursos cap aquí on és tan necessari en aquests moments i reclamar un dia i un altre que ja d'una vegada per totes se financien bé les entitats locals.